Què? Què us ha semblat aquesta introducció nova? Hi ficaré musiqueta i tal, però aquí hi ha una bona intro, una intro de youtuber professional, ja estic esdevenint. I soc youtuber professional no només per la intro, sinó perquè ahir vaig fer el meu primer concurso, saps? I va ser un tremendo èxito. Per mi va ser espectacular. Faré un recull d'algunes de les coses que m'ha dit la gent perquè penso que, hosti, mereixeu com a mínim formar part del vídeo, no? On digui quin serà el guanyador. El guanyador guanyarà un dibuix meu segurament d'una girafa, ja ho parlarem del que passaré uns quants o si no em faré el guany, ja ho veurem, vale? Ja em posaré en contacte amb el o la guanyadora, o les o els. Comencem! Ens encanten els dibuixos i les bogeries d'en J. Grivé. Aniré ràpid, vale? Mira aquesta nena que no sap com s'escriu encara. A mi em costa molt, vull dir, ara mateix crec que va amb G. Jo soc dislèxic, un dia faré un vídeo explicant el món de la dislèxia, però bueno, no em vull desviar perquè és que me'n vaig molt per les rames, ho sé, llavors això fa que el vídeo costi una mica d'entendre i anem puliendo esos aspectos. Aquí sóc fan d'en J. Grivé, la revolució de les girafes, Vale, què és la revolució de les girafes? Et preguntaràs si no em segueixes a Instagram. Jo t'explico, et faig una petita explicació. I per fer aquesta petita explicació agafaré el micro com la mano. I me la jugaré aquí com... La revolució de les girafes és... Millor ho explicaré un altre vídeo, vale? Faré un dia un vídeo explicatiu de què és la revolució de les girafes, perquè és que hi ha bastanta penya que m'ho ha demanat. M'ha obert per Instagram. Digue'm, sisplau, què és la revolució de les girafes, que estic intrigado /a. Saps? De tot, homes, dones, animals, dient-me per què és això de la revolució de les girafes. Ja us ho explicaré. Us explicaré todo a su debido tiempo. Seguim amb el concurso. Què és això, tio? Vull dir, se t'ha anat tremendamente de les manos. Vull dir, vindrà una professora, investigarà per què el seu xaval està fent girafes, a sobre girafes amb canutillos. Tenen canutillos aquestes girafes, estan fumant, per favor. Per favor, jo això no us ensenyo en els meus vídeos, saps? Llavors la gent mal pensa. L'altre dia un tio va dir que jo passava droga, saps? Mireu aquesta noia. M'encanten les girafes i els vídeos d'en J. Grivé, seguiu-lo. Hosti, el col·lega aquí està com traient la llengua, pam, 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 molt guai. Vull dir, estic molt content de veure tantes coses. En Pajuelo, aquí amb el botonet del semàfor. Jo vull una girafa per ser més alta. La cosa és que gràcies a ell, gràcies a tu, doncs vaig començar aquest món de tenir vergonya i fer el món virtual de cap. Gràcies a no sé com s'escoltaran, Aquest hombre d'aquí i que feu-li follow perquè s'ho mereix, és un bon home i... Aquest vídeo, la noia, no sé si ho heu entès o no, perquè no sé com s'escolta, però jo ho he escoltat bastants cops, i diu que va començar a fer el mongolo, el monger per Instagram, a raó de veure amb mi els meus vídeos. Això és una cosa que a mi, t'ho juro, que m'omple en algun aspecte, perquè no només fer el capullo per internet m'agrada, sinó crec que expressar-te per internet és una cosa que, som els primers humans que podem fer-ho tan fàcilment. Vull dir, a mi m'estan veient els vídeos gent que és que abans era impossible que ho fes. Vull dir, fa 50 anys com podia jo parlar-li a tanta gent com li parlo ara, que són pocs, però igualment, vull dir, no tinc molts fans o seguidors o gent que mira els meus vídeos i li agraden. A mi em mola més dir-ho així, no followers. Vull dir, som com uns 1.000, que diguéssim. Instagram, allò que tinc business, em diu que entre ahir i avui he arribat a 1.000 persones diferents, i és un uau, saps? Per mi és molta gent, i a sobre que s'ocorren que fan coses com aquestes. Els llibres d'història, el 1789 es va iniciar el moviment intel·lectual de les girafes pel doctor Joan Grivé. A Maria també hi ha semàfors amb botonets, però no funcionen. Tampoc funciona el semàfor. Avui la revolució de les girafes també present a Mallorca. Pau! Saps? Perdoneu. A Mallorca també estic, saps? Creuant fronteres. I ara a veure Bueno, jo no faré cap dibuix de girafes, però només diré que voto a les de Mallorca. Gràcies. Hòstia, i li agraeixen i tot. Heu vist quina coordinació aquí amb els vídeos? Uah, és la meva germana, aquella noia que heu vist. Ella ha votat a les de Mallorca, però encara no està decidit. Plau, el guanyador del concurs... Ens ha arribat un sobre. Quins nervis. I el guanyador, el primer concurs d'en doctor Joan, són les noies de Mallorca.
ara hauré d'enviar un dibuix a Mallorca, vaig a dir el seu username, tot i que està aquí. Moltes gràcies. En sèrio. Jo us enviaré a... Suposo, sou dues noies, o sigui que en faré dos. I això, que moltes gràcies per participar. I és que el vídeo és que és l'hòstia, vull dir, amb les màscares i tot, el vídeo que diu que el doctor Joan va inventar la revolució de les girafes al 1700 i pico. Ah! Me n'he deixat un, me n'he descuidat un, perdoneu, que és boníssim. Que no ha guanyat, ho sento, però m'encanta. Ara no sé si es podré veure, perquè aquí no tinc datos. Se m'han acabat avui, no? Això, recordeu seguir-me a Instagram. A Instagram li foto moltíssima canya. Perdoneu. No me'n recordo. Jope, there's no internet connection. Crec que el tinc aquí i... Bueno, us el deixo per aquí per acabar el vídeo i això... Si voleu que faci més concursos, deixeu-me-lo y nos vemos en el siguiente vídeo. A Maria també hi ha semàfors amb botonets, però no funcionen. Tampoc funciona el semàfor. Amb una revolució de les girafes també present a Mallorca.